si corre Guterres, que està en Alfarrasí. En Atzaneta d'Albaida, en Atzaneta d'Albaida, i en el Palomar Llací. Ana Xella i Navarrés, Bolbait i Cortivo que ya. La Granja Rogla i Vallès, Gavarda Alberic i Antella, l'Alcúdia i Massalavés. Mira si he vist meravelles, que he vist les aigües del riu. Ara deixeu que descanse, ara deixeu que descanse, i el laboret a la mà. Si